Hola, bona tarda. Hola amics i seguidors. Aquest és el vídeo número 4 de les aplicacions de mòbil basats en el WhatsApp. Com podem veure, i seguint la mateixa evolució dels altres vídeos, veurem primer un índex que en aquest cas només té un punt. Un punt que diu crea un grup amb una persona, tira-la i gaudeix del teu núvol. Què vol dir aquest enunciat? Abans de començar, no està de més recordar que les fotos i vídeos que pugues enviar a aquest núvol es comprimiran una mica i perdran qualitat. Si això no és un problema per tu, pots seguir endavant. Si és problema, hauries de pensar en un altre sistema d'emmagatzemament. Com converteixes WhatsApp en un núvol? La forma més senzilla és muntar un núvol personal en WhatsApp, creant un grup amb una persona i tirant-la. D'aquesta manera aconseguiràs quedar-te sol en el grup i podràs utilitzar-lo per pujar el que vulguis, anotar coses, fotos, una llista de tasques o recordatoris. Això és especialment útil per passar arxius del mòbil a l'ordinador i viceversa. N'hi haurà prou en iniciar la sessió de WhatsApp Web a l'app d'escriptori. Una cosa important és que al grup normalment hi ha 2 o més persones. En aquest cas hi haurà 2 persones, tu i un altre. Però demana-li permís i pregunta-li a aquesta altra persona que no li importi ajudar-te, ja que rebrà una comunicació conforme estàs creant el grup. Ho pots fer amb un parent o amb algú que tingues prou de confiança per demanar-li això. No posis mai el primer que trobis perquè et pot dir que tens molta cara, no? Després, quan l'hagis fet, què hauràs de fer? És canviar-li el nom, posar-li el nou número o el que tu vulguis identificatiu i al mateix temps també agafar aquest núvol i ancorar-lo a dalt de tot perquè sempre el tingues a mà. També li podràs fer el canvi d'una de les imatges que tu tingues a la galeria i una descripció que t'indica què és. Com tot seguit faré les imatges que pots trobar-te pas a pas, de manera que tu només has de seguir punt per punt tot el que et dic i veuràs que és facilíssim. En primer lloc, com tu pots pensar, hem de crear un grup. En aquest cas, el crear un grup ho podem fer sempre de 2 maneres. O bé, amb el menú de les 3 puntets que moltes vegades ens ajudaran i a l'apretar-lo ens sortirà un submenú on haurem de teclejar grup nou. També tenim una altra manera de fer-ho. És apretant el botó de nou xat, fer un xat nou, i també ens sortirà un menú on podrem fer un grup nou o un contacte nou. En aquest cas, com que volem fer un grup nou, és el que clicarem. Pensem a continuació que el que haurem de triar és entre els nostres contactes, en aquest cas el contacte que nosaltres li hem demanat el permís, un sol contacte. Una vegada seleccionat, ja ens dirà com li volem posar al nostre grup. Aquí, on hi diu escriu l'assumpte del grup, li podeu posar el nom que vulgueu.
Jo li he posat, com podeu veure, el meu núvol, perquè és un grup nou. Com que encara és un grup nou i no l'he acceptat, evidentment, aquí dalt, com podeu veure, hi posa grup nou. Al moment que jo faci la confirmació i l'acceptació d'això, se transformarà en el meu núvol i hauré creat un grup que es dirà el meu núvol. Ja tenim creat el núvol, però aquest núvol està format per dues persones, dues contactes, tu i un altre. Bé, hem de treure l'altre. Per tant, anirem als 3 punts que tenim a dalt a la dreta i amb el menú que ens surt anirem a la informació del grup. Dintre de la informació del grup nosaltres veurem totes les coses que podem fer amb aquest grup i una de les que podem fer és veure qui conforma aquest grup. En aquest cas, com podeu veure, són 2 membres. Només són 2 perquè són els que han posat nosaltres. A continuació, fixeu-vos que el que hem de fer és suprimir el contacte que no som nosaltres. Per tant, si aquí ens surt que som els dos membres, tu, la persona que l'ha creat, i un contacte més, suprimirem el segon contacte. Només ens demanarà la confirmació i li direm d'acord. Una vegada hem ja creat i suprimit el grup, podem veure que el grup ja té un nom, que és el meu núvol, i té una descripció. I només està format per una persona que, en aquest cas, ets tu. Ets, a més, l'administrador del grup. En aquest cas, només cal que vagis després a la galeria i tries una imatge que tu vulguis per confirmar-la. Jo he triat una imatge d'un gerro. Fixeu-vos que la primer que us surt al vostre xat és que heu suprimit amb un dels membres i s'ha canviat l'icona del grup. És a dir, de no tindre cap icona, n'he posat una que estava a la galeria. Una vegada fet això, ja hem acabat, ja tenim el xat fet, el membre, el grup fet, i nosaltres podem enviar-nos coses, fotos, imatges, qualsevol cosa. I ara us diré diversos consells perquè us sigui fàcil navegar per aquest nou contacte. Si envieu fotos per guardar-les, per exemple, i en guardeu moltes, és interessant que a l'enviar-les vosaltres hi poseu una identificació cada una. Per exemple, aquesta ha posat lluna plena, aquesta ha posat barres de pa casolà. Per tant, quan hagi passat el temps, no les tingueu a la vista, en tingueu moltes i vulgueu trobar-les, apretareu els 3 botons, us sortirà el cercador i posant-li lluna plena o lluna us anirà precisament a la imatge que vosaltres voleu. A continuació, només explicar-vos una mica que això ho heu de llegir a poc, pareu un moment el vídeo i ho llegiu. Teniu en compte que és provisional, és un núvol temporal. Màxim que ens permet el WhatsApp, recordem que és un arxiu de 100 megas. Per tant, si és més gran, no us anirà bé. Però, sigui com sigui, tingues en compte que aquest no és un sistema d'emmagatzemament per molts arxius, perquè
amb el temps el que fareu és plenar el mòbil, les megues, les lligues que tinc al mòbil, i us quedaríeu sense res. Per tant, és una cosa que heu fet temporal. I ja teniu que això, tal com us dic, és tot. Podeu disfrutar d'això, torneu-lo a escoltar, torneu-lo a mirar, mireu-lo a poc i quan tingueu un problema, fixeu-vos bé de tornar enrere, escoltar una altra vegada, o bé el pareu, feu els processos i tot seguit continueu amb el vídeo, o bé llegiu el que us he posat escrit en aquesta presentació. I ara ja, com sempre, us diré fins aviat i que això és tot. Fins una altra. Adeu.